I els més petits del municipi van celebrar el carnaval a les llars d'infants i els primers de tots. Així doncs, el divendres a la tarda, pares, avis i altres familiars van celebrar el carnaval amb els infants. A Vandellòs, els nens i nenes van aplegar-se a la mateixa llar Patufets, disfressats com toca per a l'ocasió, en aquest cas de barrufets. A l'Hospitalet, la llar d'infants Sol i Vent va organitzar una festa al poliesportiu Difrensa. Els més petits del poble van ballar diverses cançons d'allò més mogudes per a l'ocasió. En el cas de l'Hospitalet de l'Infant, els nens i nenes anaven disfressats d'unes divertides marietes. A més, van tenir la visita molt especial de tres personatges Disney, el Mickey, la Minnie i el Pluto. Música, ball i un berenar van amenitzar la tarda de carnaval dels més petits del municipi. D'aquesta manera, les llars d'infants van donar el tret d'inici a la celebració del carnaval a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Thank you.